Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Com deia, avui tinc la sort i la responsabilitat d'intervindre en aquest debat en qualitat de portaveu de Compromís per València. Sort perquè, efectivament, fins fa no massa temps era impensable que a València es celebrara un debat com el d'avui en què un alcalde, en aquest cas Joan Ribó, dona la cara sense amagar-se. Durant més de dues dècades, la senyora Barberà, amb la mateixa força amb la que avui s'aferra al seu escó del Senat, s'aferrava a la seva vara de mando amb superpoders per a negar-se a baixar a l'arena dels mortals i dialogar sobre les realitats, les oportunitats i els reptes d'esta ciutat. Parlava de sort, però hauria de parlar d'un altre dels drets recuperats, un compromís moral amb la ciutadania a qui representem. El dret a dialogar, a intercanviar opinions, el dret a la pluralitat, un dret que no hem inventat els d'ara, però que, per desgràcia, ha estat massa vegades negat pels d'abans. Avui estem davant d'una nova mostra de com és possible governar València des de l'apertura, la participació i la transparència. Hem obert de bat a bat les portes d'esta casa perquè els valencians tornaren a sentir-la com a seua. Hem obert un balcó que abans era tractat com una espècie de reservado VIP. Hem obert les principals places de la ciutat perquè la gent les poguera viure. I avui obrim la porta al dret a un debat plural sobre la nostra ciutat. Este és un govern d'apertura per a molts drets que han vingut per a quedar-se i que ja mai més ningú s'atrevirà a negar com durant 24 anys va fer el Partit Popular. Però parlava també de responsabilitat, perquè, com deia, ho faig en nom dels nou companys i companyes de Compromís per València, grup majoritari d'un govern plural de canvi i regeneració, referent en tot l'Estat per la seva estabilitat i configuració, format per gent senzilla i honesta, amb una missió molt ambiciosa entre mans, rellançar València. Amb aquest objectiu ens estem deixant la pell, vos ho puc assegurar. Volem donar respostes a una ciutadania que diàriament ens posa les piles i que som conscients, espera moltíssim de nosaltres. Espera molt d'un govern amb què no pocs han recuperat l'esperança en les institucions després d'anys de descrèdit i de majories absolutes que acabaren per convertir-se en absolutisme. Des d'aquell precís moment del 13 de juny de 2015, on una plaça plena de gent entusiasmada amb el canvi saludava el nou govern, hem demostrat que era i és el moment d'arromangar-se, el moment de treballar sense pausa des de la lleialtat a uns principis i uns projectes de canvis i millores per a la ciutat, uns projectes que recolliren el suport majoritari dels valencians i valencianes a les passades eleccions. Perquè la gent no es va votar per a que férem el mateix que feia el Partit Popular, i no parle ara només de la seua presumpta corrupció, sinó també de la seua forma de governar, de les seues polítiques i les seues curioses prioritats. La gent es va posar al front d'este govern per a rescatar València, de la nefasta imatge de l'era Barberà, d'un forat negre econòmic de dimensions descomunals i d'un model de ciutat buit i finiquitat per la crisi. Un vell model que deixava abandonades les necessitats reals de la gent, i que ens ha deixat hipotecats per generacions i amb molt de treball per davant. Rescatar València. Això és, com molt bé ha explicat l'alcalde Ribó, el que venim fent en estos 18 mesos. Rehabilitar una ciutat danyada i deprimida que ens trobarem per a que recupere el seu dinamisme i la seua autoestima. Estem reforçant els pilars més perjudicats per una crisi que amb un bufit ho va arrasar tot. I ho fem al temps que construïm uns nous pilars molt més sòlids per a un futur en què les paraules claus siguin benestar i qualitat de vida. Per això, la nostra prioritat absoluta estan sent les emergències socials, les que afecten a persones. Valencians que han vist com durant anys es prioritzava un decorat d'atrezzo front a la ciutat real, el formigó front a les seues vides. I per això, amb tota la humilitat del món, però també amb satisfacció, podem dir que Compromís encapçala un govern municipal que retalla en despeses superflues, mentre s'incrementa de manera notòria les ajudes socials. Retallem despeses superflues i luxes, com eren moltes de les despeses que se generaven en alcaldia, o com els 735.000 euros de GIR a l'any que costava un gabinet de propaganda partidista de la senyora Barberà. I ho fem mentre augmentem en un 65% les beques per al menjador escolar i en un 47%
les ajudes socials, garantint, a més, que arriben de manera directa i professional a les famílies que les necessiten. Alguna cosa estarem fent bé quan compartim criteris i reconeixement dels treballadors socials o del propi president de la Casa de la Caritat, com així ho manifestava recentment en una entrevista. En satisfacció, podem dir que este govern ha creat un abonament social de l'MT per a les persones sense treball, així com un abonament infantil i la reducció del preu en l'abonament jove. També amb satisfacció podem dir que al mateix temps que renunciem a privilegis, defensem els drets més bàsics de la gent més vulnerable. Com quan garantim, per exemple, que a València els bancs ja no puguen tirar a ningú de sa casa o que les grans empreses de subministrament s'hagin compromès a no tallar-li a ningú ni la llum ni l'aigua per no poder pagar la factura a final de mes. Els recursos són limitats, molt especialment després del gran cràter que alguns ens han deixat. Però estem aprofitant al màxim cada cèntim i ho fem gràcies a una bona gestió, com la que possibilita la significativa reducció del deute o aquest pagament a proveïdors que ha passat de 60 dies a només 5. Aquesta bona gestió és la que ens permet destinar recursos a necessitats urgents, com els primers plans de xoc de neteja després de tants anys de retallades, les ajudes al sector cultural en què vegem un innegable motor de recuperació econòmica o l'aprofitament d'autèntics tresors únics, com són la nostra horta, la seva agricultura o la nostra albufera, a les quals, per desgràcia, el Partit Popular va donar l'esquena durant tants anys. Venim d'una València que durant dècades ha pagat una desorbitada factura de la llum i caminem, gràcies a un pla d'eficiència energètica, cap a un estalvi de quasi 2,5 milions d'euros a l'any, que se diu prompte. Són recursos que podrem dedicar, per exemple, a potenciar la Universitat Popular o a invertir en alguns dels nostres mercats, com els de Russafa o el del Cabanyal, que necessiten inversions urgents a banda d'una promoció intensa com la que vam viure el passat dissabte a la nit. Rehabilitar València és també reconstruir els servicis públics. Perquè si en 5 anys aquest Ajuntament havia perdut un 11% dels seus treballadors, un 11%, al final d'any, gràcies a la bona gestió, haurem recuperat la meitat d'ells. Estem parlant de policies, de bombers, de professors, de gent que ha d'agilitzar les llicències, de gent que ha de revisar les terrasses, en definitiva, de millorar els servicis, d'augmentar el benestar i la qualitat de vida de la ciutadania. En definitiva, estem treballant amb total planificació, minuciosament i quasi en bisturí, amb plans que contemplen una constel·lació de xicotetes millores en tots els àmbits i sempre buscant un doble objectiu. Traure a València de la UCI, rehabilitant les parts més danyades i aprofitar al màxim les oportunitats d'una València única i singular, tot allò que ens fa únics i especials i competitius en el món. Rehabilitar la ciutat ferida i construir la València de les oportunitats. Oportunitats com són les nostres festes. Mentre alguns afirmen cada vegada de manera més caricaturesca que ens anem a carregar les festes, nosaltres les potenciem com un motor econòmic, social i cultural i turístic de primer ordre. La reforma del ja oficial Museu Faller, la restauració de les roques del Corpus i del Museu de la Setmana Santa són alguns dels bons exemples que tenim. Com també ho és aquesta campanya de les falles UNESCO o la renovada Gran Fira del passat juliol que va aconseguir il·lusionar a tota una ciutat i omplir de cultura cadascun dels barris de la nostra ciutat i exposar a més la millor imatge, la nostra millor imatge cap a un turisme en creixement. Aprofitem oportunitats com la que representa el barri del Cabanyal, que després de 24 anys de destrucció programada veu com es donen ja els primers passos d'un nou pla ben ambiciós i de llarg recorregut que servirà per rehabilitar, regenerar i posar en valor un poblat mariner únic i valuós, la manera que té València d'abraçar la mar. Oportunitats que estem potenciant, com la rehabilitació d'edificis, l'eficiència energètica, l'economia verda o l'estratègia Smart City, en què estem treballant i que recentment està reconeguda pel projecte Red.es amb una inversió de 4,8 milions d'euros. Una estratègia que contempla projectes ben diversos que ens ajudaran a una gestió més eficient, àgil i moderna i que repercutiran en el benefici de la qualitat de vida dels valencians i les valencianes. I per descomptat, oportunitats com la de repensar la mobilitat a València per fer-la més sostenible i àgil i comptar així amb una ciutat molt més amable i saludable. Per això mateix, estem prenent decisions ben pensades i valentes en un terreny en el que s'havia fet ben poca cosa. Estem fent allò
que la majoria de ciutats europees ja s'ha fet i que en València encara no s'havia fet. Amb mesures com la pacificació del trànsit al centre, l'aposta per nous itineraris peatonals i zones 30, la construcció de nous carrils bici a una ciutat ideal per al seu ús, la prioritat semafòrica per al transport públic o la remodelació, efectivament, de les línies de la MT per fer-les més ràpides i més competitives i que estan demostrant ja, com així s'ha dit, un important creixement en el número de viatgers. Però en aquest treball de rehabilitar una ciutat incloent la seva pròpia autoestima, este govern també necessita de la col·laboració de l'oposició, fins i tot dels que l'han governat durant un quart de segle. Senyors i senyores del Partit Popular, l'estat de la ciutat en el futur també té encara molta vora amb vostès, el seu estat i la seva imatge, especialment a nou de vostès, imputats per corrupció. Ens permetran que amb el màxim respecte personal es parli com un valencià enamorat de la seva ciutat. Senyors i senyores, Alfonso Novo, Beatriz Simón, Vicente Igual, María Ángeles Ramón Gin, Cristóbal Grau, Félix Crespo, Lourdes Bernal, Alberto Mendoza, María Jesús Puchal. Si és de veres que vostès estimen València, deixen avui mateixa la seva acta com a regidors d'aquest Ajuntament. Crec sincerament que parle en nom de molts valencians i valencianes, fins i tot de molts votants vostres, fins i tot d'algun amic militant amb el qual me vaig comprometre a dir avui el que estic dient així. Això demana, per favor, fins i tot, això demana per València. Què ho facin per València? Facin vostès un pas generós i responsable i deixen l'acte per ajudar-nos a tots, a aquesta ciutat, a netejar la imatge d'aquesta ciutat. En la seva pròpia llista, la tinc així per si no la recorden, en aquesta llista vostès van a trobar el relleu natural, van a trobar vostès persones que no estan imputades. És un poc difícil, ho reconec, però ho trobaran. Crec que cal anar-se'n fins al número 24 o 25. En la seva pròpia llista, com dic, hi ha gent perfectament preparada, sobradament preparada per a representar les seues idees, el seu projecte, el seu programa, la seva ideologia. No són vostès imprescindibles. Poden treballar molt des d'este govern, efectivament, com ho fem, perquè València deixi d'estar associada a la corrupció. Però perquè això sigui una realitat, indefugiblement, imprescindiblement, vostès han d'assumir les seues responsabilitats polítiques i han de fer-ho ja mateixa. Poden estar vostès molt tranquils. El govern de València està en molt bones mans. Pot vindre una altra gent a fer aquesta oposició que vostès no saben fer i que estan incapacitats per a fer per a la seva condició. El govern de València, com dic, estarem centrats en rehabilitar aquesta ciutat, en aprofitar al màxim les seues oportunitats i en garantir que mai més torni a passar el que vostès van causar i el que encara estem pagant. Moltes gràcies.